Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. L'ELA és una malaltia que pot tenir unes conseqüències neurodegeneratives molt greus i que afecta 5 de cada 100.000 persones en tot el món. El veí de Campredon, Martí Labòria, és una de les persones que pateixen aquesta malaltia. És per això que familiars i amics van organitzar la jornada solidària Campredó per l'ELA, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Campredó i la Fundació Miquel Valls. La filla de Martí, Andrea Labòria, explica els objectius de la jornada. Estem aquí per a visibilitzar la malaltia de l'ELA, perquè és una malaltia, al ser una malaltia minoritària, se dediquen pocs recursos per a la seva investigació. Llavors el que volem és donar-la a conèixer, perquè tot i que afecta a poca gent, l'afectació és molt greu, i per altra banda recaptar fons per a la investigació. Els diners recaptats durant la jornada es destinaran a la investigació d'aquesta malaltia. Se fan diferents actes. Comencen la marxa, que són a 4 quilòmetres pel poble de Campredó, després vindrà una classe de zumba, després hi ha un partit de futbol amistós, després hi haurà castellers i altres coses que ens han dit que no ens ho poden dir. Llavors, per participar a la jornada són 5 euros per persona, però bueno, hem tingut moltes col·laboracions d'empreses, les persones no solament donen 5 euros, fan donatius, a banda tenim cafè, ara farem baldanes, salxitxes, i tot això serà per a la investigació de la malaltia. Prop de 600 persones han participat en aquesta marxa solidària.